fons d'aquí de golfes. Ara l'he vist. Déu-n'hi-do aquest any potser, 18. He demanat quants apostellocs? Que tires fotos? Grau. No, si graves no gravis així, que no podré girar la foto. És que gravar així. No sé caminar de terra, eh? Que no saps quan aguantarà això, però bueno.